Com anomenarien aquest combo, ensemble, banda? Jo ho anomenaria un interval de quinta justa. No, més aviat una cadència perfecta. 5-1. No creieu, un cinquet de semicorxeres. Jo diria més una escala pentatònica. Jo ho veig més un pentagrama. Em sembla que ja ho tenim. Un quintipartit. Fora problemes, només dilemes. Posem-nos a cantar i parem de discutir. Deixem-nos d'històries, ja prou de cabòries. Volem passar-ho bé, fem música i gaudir. Ja som aquí, Harmonia 3000. Cançons i vídeos, humor sense fi. Som carismàtics i molt simpàtics. Governarem en coalició. El quintipartit, sí, és la solució. I quin serà el seu programa polític? Què volen fer? Fem harmonia la nit i el dia. Graus de l'escala i també música tonal. Farem llenguatge, no és cap miratge. Ritmes irregulars i canvis de compàs. Has d'estudiar per aprovar, notes, silencis a dibuixar. Fugues, preludis, sonates i estudis i tot el que puguis imaginar. Seu al piano. Ja pots començar. Dictats melòdics, rítmics i harmònics. Treballarem l'oïda fins que traguem fum. Acords diatònics, ritmes altònics. Negres, coixeres, blanques, rodones en punt. Canvis de to, Modulacions. Per dir el mateix tenim 10.000 noms. Canvis estèrics, ritmes estàtics. xifrats i números romans. I els modes grecs on paren? No eren 7 escales. Harmònica i melòdica. Això és una altra història. Jònica, Dòrica, lòcria, Eòlica. frígia, lídia. mixolídia, ja no ens dona més la vida. Modes menors, cadències, tensions, cinc secundaris i alteracions. Cercles cromàtics I sons galàctics. si és que la cosa té bemols. Tanquem ja el debat, doncs. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Molt Ja. simpàtics.